Abans teníem deures per fer aquí els matins a TV3. Ens hem compromès a que faríem un pessebre i el pessebre ha anat avançant en el decurs d'aquestes dues hores. Aquí tenim l'Albert Català i la Núria García, que han finalitzat la seva feina. I de quina manera! Abans veiem aquella joia de riu, de llac, amb l'ànec, amb l'ombra de l'ànec. I ara ho veiem finalitzat i els espectadors estan veient i tenen possibilitats de fer un recorregut, com fèiem abans amb el pessebre de Torroella, de fer un recorregut per aquí, per aquest pessebre. Expliqueu, a mesura que anem veient imatges, què és, què estem veient? Estem veient els pastors, les ovelles. Explica'ns com ho heu fet, això. Bé, aquí hem començat, doncs... De fet, ja la teníem mig muntada, l'estructura de la cova, que ja l'heu vist al principi, i bé, hem anat muntant la resta de complements amb una anunciata, el naixement, uns pins aquí darrere... De colors. Com els feu? Són esponges? Són esponges de mar. Esponges de mar tenyides? Tenyides. Tenyides. I la sorra aquesta l'heu posat... Això és terra de jardí. És terra de jardí, no és molsa invertida. Es podria posar terres diverses, però... Molt bé, terra de jardí. Més coses. De fet, teníem poc temps i, per tant, no hem fet res més. Però en les nostres exposicions veureu que hi ha coves subterrànies, amunt, avall... Ja m'imagino. Més llunyania, que també ho teníem preparat, però a les mides de la taula ho hem reduït una mica. La dimensió, la llunyania. I això què és, farigola? Això són farigoles. És que notava una olor. És a dir, convideu, per tant, la gent que faci el pessebre a casa a posar herbes aromàtiques a dins del pessebre, que a més es mantenen molt i molt bé. Aquesta també s'aguantaria, per exemple? Això s'aguantarà perquè és tot un pa de terra. I, de fet, el pessebre s'ha de regar, com una planta. El pessebre s'ha de regar? S'ha de regar. Perquè la molsa... La molsa també es resseca amb les calefaccions. I fa olor al pessebre. El podem vaporitzar, no? Amb un esprai. Amb un esprai? És una bona manera de poder mantenir. Aquí tenim el llac. Bé, jo també us volia ensenyar el meu, perquè és casolà, però jo... A més, tenim ganes de veure'l. Tenim ganes de veure'l, doncs miri, i ara li ensenyo, perquè l'altre dia li vaig prometre que l'ensenyaria, i crec que podem veure la fotografia. És clar, és casolà, és fet amb paper, amb molsa casolana... I aquí tenim... Bé, el tema de l'endoll que comentàvem l'altre dia. Senyora Moliner, veus l'endoll? Que hi vaig preguntar, vaig fer una pregunta que la senyora Moliner li va cridar l'atenció, que era com hem d'endollar, clar, les llums si tenim l'endoll darrere del cel. Del cel. Clar, jo ho faig així perquè no m'agrada que es vegi l'endoll. Per un lateral. I aquí tenim l'Àngel i la corda de l'Àngel, veus? El fil de pescar. A mi m'agrada aquest pessebre, clar, que és el meu, no? Però és que jo el trobo... No, però és maco. Mireu-lo, però és un pessebre maco. Es nota que s'ha fet amb carinyo, no? Jo crec que aquest senyor està fent cara que no li agrada gaire. No, a veure, fes-me una crítica, digue'm coses que puguem arreglar. Home, a veure, va. A veure, el més important és conservar la tradició de fer el pessebre. I tant, això no ho hem perdut mai. Per tant, davant d'això, qualsevol pessebre per nosaltres és vàlid. Ja, clar. Qualsevol pessebre que es fa... Això vol dir que no li agrada gaire. No, sí. Però a veure, aquest... Si hi ha nens petits, hi ha unes llicències que ens podem permetre. Com, per exemple, què? Les figures, les mides de les figures... Jo, per exemple, el riu, veus el riu que comentàvem? El riu, clar, és paper de plata. El riu, jo no m'ha... Clar, l'any que ve intentaré buscar un vidre, però... També és una cosa més fàcil agafar un catxarro que tinguis de la cuina i camuflar-lo i posar-hi aigua, simplement. Hi ha aigua de veritat. Clar, clar, clar. Per exemple, un motllo llarg. Un pastís o qualsevol cosa, i ho camufles. Molt bé, i pots fer un llarg. Està claríssim. L'any que ve el farem alçat i de sota podrem posar tots els estris que vulguem. El que passa és que amb nens petits, els nens... És que a la nit el anem a veure, tanquem els llums i veiem... Probablement aquestes figures amb uns nens petits a casa potser no les posaríem, perquè... No, està clar, està clar. Jugaríem amb una altra figura menys fràgil. Jo fins ara no havia agafat figures de plàstic, però aquest any algunes, després de veure que tenia uns quants amputats, doncs he agafat ja algunes figures de plàstic. Aquí estem parlant de figures de qualitat. Clar, home, no, home, estem parlant de figures d'altíssim nivell, per favor. Vull dir, ens les ha deixat la Montserrat Ribes, ja he dit abans, de castellà, i són figures... Són extraordinàries. Crius a casa, t'agafa un mal de ventre si et comença a jugar amb les figures aquestes. Però amb una edat ja determinada, doncs ja pots canviar de rang de figures i passar amb unes figures més d'una altra categoria. Sí, senyora, tot té el seu moment i també és maco que els nens participin. Aquí també volíem posar el foc, però no ens ha donat temps perquè s'havia de fer un forat a la fusta. I el foc com l'hauríeu... Amb la bombeta, jo també el tinc, el foc. Sí, sí, la bombeta de foc. Que llavors es camufla també amb uns quants tronquets que es pot fer envoltats en paper de la punta de paper d'aquell de carmelo vermell. Ah, que encara dona més llum. Com si haguessin brases, vull dir, es poden fer moltes coses. Molt bé, molt bé, doncs escolta. Hi ha una cosa també important a tenir en compte. Aquí teníem una taula relativament estreta. Si tens molta més fondària, llavors vas posant figures cada vegada més petites per fer sensació de llunyania.
Les figures petites al darrere, clar, la perspectiva, la llunyeria, meravellós. I una cosa molt important, la gent que netegi la molsa, perquè aquelles pinasses de Gulliver no es poden suportar. No, és que és veritat. No, estic absolutament d'acord amb tu, però és que això forma part de l'ABC del principi del pessebre. Quan ja el reps, treus la pinassa ben neta. Les coses són petites, per tant, i la palla, un altre tema, la palla. No es pot posar palla de veritat en un pessebre, sacrilegi, perquè la palla aquella és de gegant, de gegant, gegant. Ho has de fer proporcionat. S'agafa gespa de casa, els que tinguin gespa, que estigui una mica seca i ja està. Es posa per darrere. No cal... Molt bé. Hem pres nota, regarem el pessebre i li posarem aromàtiques. Pessebre fa olor. Fa olor, sí, senyora, i tant que fa olor. Fa olor i fa caliu. Gràcies, com vosaltres, per acompanyar-nos avui als matins de TV3. Bon Nadal, bones festes i bon any. Que vagi molt bé. El que era una promesa ha estat un deure i avui l'hem complert.